Nosaltres també preferiríem poder, diguéssim, aprovar totes les mocions, diguéssim, complementades. El format que avui presenten, doncs, no ho permet, no perquè no haguem tingut mesos des de que es va presentar des de l'Assemblea de Refugiats per treballar-ho, entenc, des de govern, en l'àrea que, diguéssim, que li pertoca amb l'Assemblea de Refugiats i buscar, doncs, un possible consens, una possible solució que d'una manera resolgués aquesta sensació que nosaltres compartim, val a dir-ho, aquesta sensació d'absolutament desmoralitzant, que és la sensació de no poder fer res quan tenim una de les tragèdies i un dels despropòsits i un drama humà de les característiques que tenim perquè la Unió Europea aplica les polítiques que aplica migratòries i perquè fa els ulls grossos quan interessa a les fronteres, doncs, amb els nostres països. Aquesta sensació, diguéssim, d'impotència, aquesta sensació de crueltat i de tristesa, nosaltres la compartim i entenem que segurament el mecanisme, doncs, possiblement no és l'adequat. Entenem que potser s'ha de fer una modificació de crèdit i després o fer-ho tot junt o el que sigui. Ara bé, nosaltres el que plantejàvem a la Junta de Portaveus i el que plantegem avui, estem en una estació d'excepcionalitat. Els gestos polítics que facin tots i cadascuna de les administracions d'aquest nostre país valdran, perquè cada minut que estem parlant 24 persones passen a ser refugiades. Refugiades és un dir, en busca de refugi, perquè de refugi encara no en tenen. Són persones que estan a la mercè de les inclemències del temps i estan en aquella frontera, doncs, morint-se de fam, de gana i de malalties. Per tant, per nosaltres entenem que és una situació excepcional. Això no és un fet menor. El fet que sigui una situació excepcional fa que es puguin fer mesures excepcionals i d'això només en depèn la voluntat política. Nosaltres avui podem decidir, jo els emplaço a que, doncs, si els sembla bé, retirin aquesta moció alternativa i el mes que ve, doncs, fem la modificació de crèdit. I avui sortim tots contents perquè hem fet un gest polític valent, sincer, honest i, a més, just, de defensa i dels drets humans i de col·laboració amb que aquesta, diguéssim, ignomínia humana que estem vivint no estigui tan sobre les nostres esquenes. Aquest és el nostre posicionament. Nosaltres defensem la moció que presenta l'Assemblea de Refugiats i, per tant, doncs, votarem en contra de la moció alternativa. Moltes gràcies.